És una altra d'aquestes mesures erràtiques del govern de la senyora de Mangol. És a dir, ens està dient ara el govern de la senyora de Mangol que a un bar que té terrassa no poden obrir l'interior, però un bar que no té terrassa deixaran obrir l'interior. Això què vol dir, doncs? Que quan hi ha terrasses el virus no entra en els interiors, o sí que entra, en definitiva. El que ha estat tota la política de la senyora de Mangol, que està basada en informes més polítics que tècnics, perquè això no s'aguanta per enlloc. Per tant, m'apareix del tot incongruent una cosa més a afegir en aquesta gestió, com dit, de la pandèmia que fa la senyora de Mangol. Aquí s'han d'obrir els interiors dels bars, dels restaurants, en les mesures pertinents, però s'ha de començar a obrir, s'ha de començar a equilibrar salut amb economia. Els projectes de vida que s'estan perdent i que ja s'han perdut degut a només pensar en salut, només salut, doncs acaba que si no penses en economia també perds la salut. La restauració hauria de començar ja a estar actuant. El que és incongruent, com dic, és que me diguin que aquell bar de Yutsuki que no té terrassa podrà obrir l'interior i aquell de Suquí de Sà que té terrassa no podrà obrir l'interior. Sí, l'interior és que en base a quin informe tècnic se prenen aquestes decisions. Per tant, almenys amb això, si nosaltres hem demanat que s'obriguessin un 50% ara els interiors, però tots els interiors, no només els que no tenen terrassa, tots. Una sèrie de mesures que són molt restrictives, que afecten els drets fonamentals, que ja és hora de començar-los a aixecar, sobretot tenint la situació epidemiològica que tenim a Balears, perquè altres comunitats autònomes que estan pitjor que Balears doncs ja han obert i deixen de trepitjar segons quins drets fonamental de les persones.